Obrim el Cardedeu informatiu d'avui parlant del vermut literari que va tenir lloc dissabte a l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana amb el periodista Jordi Évole. Va ser l'encarregat de tancar la temporada amb el seu llibre Confinats, històries d'una pandèmia que va paralitzar el món. També parlarem de la revetlla de Sant Joan, que serà la primera festa que es pot celebrar després de l'estat d'alarma. Aprendrem a fer coques i veurem com estan anant les vendes de petards. I a la secció d'esports parlarem del Kendo, i és que el club cardedeuenc ja s'està preparant per al Campionat d'Espanya. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. El Consell d'Infants ha celebrat la cloenda del curs 2020-2021. Les delegades i delegats han explicat les experiències viscudes durant el curs escolar i també han donat a conèixer la proposta que presentaran els pressupostos participatius. Aquest pop-up... Una vintena de conselleres i consellers i les seves acompanyants han participat en la cloenda del curs 2020-2021 del Consell d'Infants, en què participen infants de 5è i 6è de les escoles de Cardedeu. La jornada ha consistit en una primera part per tal de conèixer-se tots i en la preparació del guió de la part pública de la trobada. La part pública de la trobada ha comptat amb la presència de l'alcalde Enric Oliver, la regidora d'Educació Dolors Sala i el regidor de Participació Hug Luquetti, i el Consell d'Infants ha explicat la feina feta durant el curs i com s'ha pogut dur a terme tot i les restriccions causades per la pandèmia. Els infants han fet l'explicació del projecte La salut és vida, cuidem-la, i també han fet pública la proposta guanyadora del Consell d'Infants entre la trentena de propostes presentades per participar als pressupostos participatius, una pista d'atletisme, futbol sala i bàsquet. Com que hi ha altres propostes en aquest sentit, finalment el que es proposarà als pressupostos participatius és fer una pista d'atletisme a la zona del Pla Marcell. A partir del setembre començarà la fase de recollida de vots per poder dur a terme aquest projecte. La nit de Sant Joan és la més curta de l'any i els petards són uns dels protagonistes de la revetlla. Nosaltres ens hem desplaçat fins al cicle Ruaix, que enguany celebra els seus 65 anys i 45 de la botiga de petards, per conèixer de ben a prop com han anat les vendes. La gent té ganes de festa després de mesos amb restriccions i confinats a casa, i això es nota en la venda de petards de cara a la nit de Sant Joan. La celebració de la revetlla serà la primera després de l'estat d'alarma. Les bombetes i les bengales segueixen sent el producte estrella i cada vegada la gent es decanta per més color i menys soroll. És diferent, la gent té moltes ganes de cremar, no saben encara ben bé què fer perquè tot sempre depèn del dia a dia, però hi ha moltes ganes aquest any. Les bombetes segueixen el clam especial per la canalla. És el que més està agradant. Estem tirant a fons de colors. Els trons aquest any han anat molt a la baixa. Estem mirant, cada vegada hi ha més color i menys soroll. Aquest any ha estat difícil fer una previsió de les vendes, ja que les restriccions canvien cada 15 dies, depenent de com evoluciona la pandèmia. La previsió ha sigut molt estranya, perquè també va haver-hi el tancament del Canal de la Manxa, i bueno, ha sigut molt rara aquest any. De fet, ho estem fent molt sobre la marxa. Aquest any no hem pogut fer previsió perquè tot s'ha desmadrat. Tot i això, els comerços de venda de petards han ampliat els horaris i esperen poder recuperar econòmicament les pèrdues de l'any passat. Dissabte a la tarda, les cardedeuenques Ares Molins i Alba Dalmau presentaven el Tarambana Cuba, el seu darrer projecte com a col·lectiu sincopat, un projecte molt arrelat a aquest país i que neix del viatge que van fer les dues juntes ara fa 5 anys. Fa prop de 5 anys, el col·lectiu Sincopat, format per les cardedeuenques Ares Molins i Alba Dalmau, publicaven el seu segon llibre autogestionat. Després de 5 anys de silenci com a col·lectiu, però amb molts projectes individuals, presenten ara Cuba, el seu tercer projecte juntes, que parteix d'un viatge que van fer a Cuba. En aquest projecte, l'Alba s'estrena en la poesia
i han col·laborat amb la Rosa Satoca, que ha incorporat color al projecte, ja que les fotografies de l'Ares són en blanc i negre. Després de dos projectes més seriosos, tornen amb Cuba, tota una declaració d'intencions i de caire festiu. Cuba, doncs, amb tot el seu color, amb tota la seva música, amb tot el seu ritme, vam decidir com succionar aquests conceptes i traslladar-los al nou projecte de Sincopat, que és molt diferent que els altres. De fet, ens ho hem pres bastant com un joc, no per falta de seriositat, sinó per falta de solemnitat, en aquest cas, i fins i tot ens hem permès la llicència de canviar-li el nom a Sincopat, i aquí té un àlies, que és Sincopao. Ja és una declaració d'intencions del que es troba en aquesta publicació, que és molt més fresc, té molt a veure amb la idea del viatge, amb un divertiment, amb el ritme que parlava ara l'Alba. Durant la presentació van haver moltes sorpreses. Entre elles es va cantar un dels reggaetons que l'Alba va escriure al viatge, i és que quan van arribar pensaven que allà estarien tot el dia vivint en una banda sonora de música cubana, i es van trobar que a tota hora hi havia reggaeton. Mambo Chal va ser l'encarregat de portar aquest ritme al Tarambana, i la Laia i el Joel els encarregats de portar el ritme cubà. A l'Instagram del col·lectiu Sincopat podreu veure futures presentacions i també on poder adquirir aquest llibre d'artista en format pòster, diari i recull de les vivències a Cuba. Últim vermut literari del Tarambana de Cardedeu, dinamitzat per la Clara Martínez Clavell, i amb aquest ja en van 49. Jordi Évole va ser l'últim convidat amb el que van tancar la cinquena temporada, com sempre, amb les preguntes de la periodista dinamitzadora, amb el públic i la llibreria Compàs de Cardedeu. Sota el títol Confinats, històries d'una pandèmia que va paralitzar el món, Évole i la seva gent van començar a fer entrevistes a través d'una webcam. Per ells va ser una forma de superar l'espant d'estar tancats a casa. El periodista el van veure des de la cuina de casa parlant amb gent diversa de diversos temes, sigui la pandèmia, com la política, la por, els valors o fins i tot dels seus somnis, en definitiva, de la vida de les persones. D'aquestes preguntes en surt el llibre de Confinats i que, a més, explica tot el que no es veia a través de les webcams de la vida o els espais de tots els entrevistats. No hem de confondre el llibre en un llibre d'entrevistes, sinó en un viatge a l'interior de la pandèmia, acostant-se al cor de la societat ferida i a la vegada esperançada. Sembla estrany, però per crear el llibre Évole només va necessitar un portàtil en una cuina. Un llibre de confinament que surt d'una de les persones que més va tardar a reconèixer que érem en una pandèmia. Va ser tot molt, molt improvisat perquè, bueno, la pandèmia... Jo vaig ser l'últim potser que va reconèixer que ens venia una pandèmia. Si jo el dijous, crec que l'estat d'alarma el van decretar un dissabte, el van anunciar el divendres, el van decretar el dissabte, doncs jo el dijous li estava insistint al meu equip de que havíem de marxar a gravar no sé on, crec que a Elx havíem de marxar a gravar. I l'equip es va complantar, va haver com un plante de dir però tio, que no podem anar enlloc, si mira el que està passant. Dic, no, home, no, això no és res, home, això passarà, això no serà per tant. Jo tenia aquesta teoria. I fins a la mateixa nit del dijous no vam suspendre el viatge a Elx. Al llibre hi ha vivències de diverses personalitats, com Pepe Mujica, Joaquín Sabina, que renunciava a fumar, Ricardo Darín, Rosalía, Rosa Maria Sardà o Baltasar Garzón, entre d'altres. També s'hi coneixen persones que van estar a primera línia, cuidadors de gent gran, metgesses, nous sanitaris o alguns camioners que no van frenar el transport. Com sempre, no van faltar les preguntes del públic i de l'Àngel Soler de la llibreria Compàs de Cardedeu. I tot i quedar-se justos de temps, Clara Martínez Clavell va llegir quatre línies fent un repàs de tota aquesta temporada. Gairebé dos anys han passat de l'últim concert i audició de l'Escola Viola Música, amb un nou espai, cares noves i moltes ganes de fer música han tornat amb aquest concert de final de curs que quasi quatre hores de duració. El mític Yellow Submarine o Imagine, Highway to Hell, All of Me o Voldria que fossis aquí són alguns dels temes amb els que els i les alumnes van sorprendre el públic, familiars i amics que no es van voler perdre el concert de final de curs de l'Escola Viola Música. Ha sigut brutal, brutal, brutal. De fet, hem hagut de concentrar les ganes de l'energia dels alumnes
per fer l'audició, per fer el concert, amb tot en un dia. Ha sigut molt estressant perquè hem hagut de fer individuals, solistes en una aula, després les bateries en aquí, s'ha solapat tot, però ha sigut fantàstic, fantàstic. Un concert en un nou espai a l'aire lliure, després de quasi dos anys sense concerts i audicions, amb un viu la música ple de vida. Sobretot agrair als pares i als alumnes que amb aquesta dificultat ens ha costat, però hem hagut de fer un esforç tots, i sobretot ells han hagut de fer un esforç immens, i aquí estan, no? Vull dir, fantàstic. Esperem començar al setembre amb un curs nou, tranquil o normal, i llavors es presenta superbé. Vull dir, el nivell que tenim es nota, vull dir que van passant els anys i vas veient gent que va començar que eren petitets, ara ja no són tan petitets, o gent que són adults que ho fan per hobby, però, ostres, fan bé, vull dir que estem supercontents. Fa res que el Viu la Música va estrenar a la Terrassa, on s'aniran a més fent concerts com el del proper diumenge amb la Non Jambi, professora de cant a l'escola i la vocal coach d'Operació Paqui. I parlem ara d'aficions sorgides durant la pandèmia. En Manel Calvet va començar a fer pa durant els mesos de confinament i ara ens ensenya a fer una coca de Sant Joan amb fruita confitada. Aquesta recepta ens la va explicar una bona amiga nostra, que és de Vic, i per això jo li dic la coca biguetana de la Mercè, perquè va ser la Mercè. Llavors ella ho va fer una vegada i ens va passar la recepta, i és la que intentaré fer avui. Té variants, o sigui, en teoria es poden posar pinyons, avui no en posarem, només posarem la fruita amb almíbar per sobre. La recepta, els ingredients que hi ha són els típics, no? La farina, sucre, ous, llimona, iogurt, el llevat i oli. Bàsicament és això, i després per sobre la fruita. Llavors el que es fa, bueno, el de la fruita al final, no? El que es fa és barrejar tots els ingredients. És molt important fer molt bé la barreja, que no quedin grumolls i coses d'aquestes, i un cop està fet es fica al forn. Allà, quan ja ha crescut una mica i la part de sobre ja és una mica més dura, es pot treure del forn i posar una mica de sucre i la fruita, i tornes a ficar al forn un quart d'hora més fins que estigui ja daurada. A mi sempre m'ha agradat, o quasi sempre m'ha agradat, cuinar. I feia, quan tenia temps, feia algun plat i tal. Clar, amb això de la pandèmia tens més temps, aprens a fer coses noves i t'emboliques a fer més coses i tal. I què és el que va passar també? Pues la qüestió del pa. Teníem temps per fer pa a casa i llavors pues, el fèiem aquí, no ens hi teníem a la fleca a fer cues, estar amb la gent i tot això. I per això vaig començar a fer pa. I de fet, durant la pandèmia, pràcticament hem menjat sempre el pa que hem fet a casa. Clar, ara s'acosta Sant Joan, doncs havia de fer una coca. Llavors vaig fer una de prova per a veure si sortia bé per la verbena. Sembla que va sortir bé i avui tornaré a provar i espero que avui surti bé també. Cardedeu ha estat la seu de la selecció catalana de kendo i ha acollit al pavelló municipal d'esports el segon entrenament de la temporada, en què han participat més de 20 practicants per començar a preparar el proper campionat d'Espanya. El pavelló municipal d'esports de Cardedeu ha albergat aquest diumenge el segon entrenament de la selecció catalana de kendo per escollir quins són els millors candidats per participar en el proper campionat d'Espanya, que és probable que tingui lloc en el pròxim mes de novembre.
L'entrenament que hem fet avui anava encaminat a cribar la gent que ja havia participat al primer entrenament per veure qui són els candidats potencials a participar al Campionat d'Espanya i un segon grup de potencials candidats a entrar en aquest primer grup en els propers entrenaments o de cara a l'any vinent. Especialment juniors, tenim dues persones molt joves de 15 i 14 anys que ens interessa que agafin experiència perquè són doncs, la cantera que tenim i ens interessa que agafin força. En aquest entrenament han participat més de 20 persones d'arreu de Catalunya i han estat repartides en dos grups. El primer grup, compost entre 10 i 12 practicants, són els candidats i candidates a formar part de la selecció catalana per preparar el pròxim Campionat d'Espanya. L'altre grup està format per la resta de persones, futurs candidats per formar part de la selecció en uns anys. Normalment les sessions estan entre 20 i 30, però avui ja hem separat en dos grups, un grup de 12, més o menys, i la resta. No? Aquest primer grup de 12 serà el grup en què ens entrenem de cara a preparar el campionat, i la resta, bueno, la resta està aquí, entrenant amb nosaltres, i ha de veure qual és el nivell que ha de fer per poder entrar al grup 1 i bueno, sentar les bases de lo que pot ser la selecció d'aquí a 5 anys, per exemple. La sessió ha tingut una durada de 2 hores i mitja i ha estat a porta oberta pel públic, per així també donar a conèixer aquest esport, que ara per ara compta amb menys de 100 practicants a Catalunya. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb el darrer vermut literari de la temporada amb el periodista Jordi Évole. Recordeu que cada matí de 9 a 12 podeu escoltar el programa de ràdio en directe Territori 17, coproduït per Ràdio Cardedeu al 90.7. Nosaltres tornarem la setmana que ve amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Que tingueu una molt bona setmana. Bona nit.